Moltes gràcies per haver vingut. És el tercer i últim per aquest any físic seminari presentació de llibre del Grenz, i ja us anuncio que, com que tenim l'honor que el professor Enric Ussolà i de Cal i l'Arnau González Vilalta estan hiperactius i estan produint molts llibres, clar, no els podem presentar tots de cop, i l'Arnau ha dirigit una exposició que per mi val molt la pena anar-la a veure al Memorial Democràtic sobre la possibilitat d'una Catalunya independent durant la Guerra Civil que es van plantejar els diplomàtics i que porta per títol això, en català independent, és a dir, una Catalunya independent, i el catàleg l'ha publicat en un llibre que val la pena, i segurament al gener, si vol, doncs farem la presentació del llibre, i com a molt tardar, al març, perquè reposi una mica, han publicat... No s'ha esmentat, què? Sí, no, però és que aquest el deixo pel final, perquè és sobre aquest que parlem. I avui no parlarem ni sobre una Catalunya independent a la Guerra Civil ni sobre tumulto, perquè algú podria dir un llibre sobre el procés separatista en Catalunya, anàlisi d'un passat recent 2006-2017, és gairebé sociologia, però és que aquest és sobre l'octubre de 2017. Vull dir, em sembla que el podem deixar reposar com a mínim fins al febrer, vull dir, per tenir, diguem-ne, allò que deien abans d'una mica de perspectiva històrica. Però jo és que no coneixia la intenció de l'Arnau de publicar aquest llibre, i ens va enviar a diferents col·legues unes preguntes que en aquell moment, i perquè també és membre del Grenz i fem treballs conjunts, vam escriure el que bé ens va semblar jo i el meu amic i col·lega David Martínez Fiol, i m'acaba de passar una ressenya d'un professor de Granada que literalment treu... Còrdoba, que literalment treu foc pels queixals, especialment el que va escriure en David, servidor de vostès, i si no us sap greu, doncs us ho llegeixo, no tot. Això ho ha escrit, porta per títol A por ellos, por Manuel Peña Díaz. I arriba i diu: una de las piezas más interesantes que incluye este singular diario de l'octubre català es un cuestionario que Arnau González envió a diversos col·legues historiadores, i fiquen mi per text historiadors. Suposo que si algú no sap què és, doncs vagi a la Viquipèdia a buscar què és això d'historiadors. Diu: resulta extraño que tan solo contestaran a esas preguntas dos de ellos, Josep Pich i David Martínez Fiol. La veritat és que ho va enviar a diversos, i per lo que em vas comentar. És el que... De Saragossa, de Sevilla... Sí, em vas enviar la resposta del de Saragossa i era bastant singular. I que, además, lo hicieran a la limón. Sí, quan treballes en equip, doncs normalment ho fas a la limón. Como en ese juego estos dos historiadores avanzan y retroceden juntos asidos de las manos... No ho vam escriure asidos de las manos... y se colocan frente a frente respecto a los que no piensan como ellos. Con argumentos preponderantes califican la postura contraria con una conocida cantinela: usted no sabe lo que piensa ni lo que es. Nosotros sí lo sabemos y se lo vamos a decir, porque usted no se entera de nada, o conmigo o contra mí, porque los que no son nacionalistas catalanes son, y aunque no lo sepan, nacionalistas españoles, por mucho que digan que son patriotas constitucionales. No caben matices, o es blanco o es negro, o es cuatribarrado estelado o es rojigualdesco. Una conocida lectura de Hobsbawm sobre las diferencias y convergencias entre patriotismo, sentimiento y nacionalismo, proyecto político, le sería de enorme utilidad a Josep Pich y a mi viejo amigo David. Y si el problema reside en el adjetivo constitucional, hasta podríamos releer a Cadalso y su patriotismo cívico. I fica els versos de Cadalso i diu: es inquietante el análisis guerracivilista que realizan del enfrentamiento sociopolítico actual. La deshumanización del enemigo está siendo fundamental en la movilización antiindependentista del gobierno popular y de sus partidarios. Solo así pueden justificarse desde el patriotismo constitucional expresiones como a por ellos.
me he perdido algo porque no conozco a ningún patriota constitucional que haya justificado esa más que desafortunada expresión que se produjo en Huelva cuando los guardias civiles que marchaban a Cataluña eran despedidos por sus familiares. I continua. Però és curiós, nosaltres vam escriure dues pàgines i el llibre en té 409. Bé, sempre s'agraeix tenir un determinat impacte, però no ho esperava, no us volíem treure de cap manera mèrit. Quan tingui un moment li reenviaré al David, que segurament estarà molt satisfet. I amb això em sembla que ja hi som tots, hem esperat el... Però ja us ho dic, vull dir, farem una presentació de Tumulto, que sens dubte serà molt divertida. Jo i en David no tenim més presència que aquesta, però es veu que ha tingut una certa repercussió. Hauré de rellegir què nassos vam escriure, perquè la veritat no me'n recordo massa. Però m'ha fet gràcia, per tant us ho comento en el sentit que és una història molt viva. Jo no m'he trobat mai que alguna cosa que hagi escrit hagi generat una reacció tan virulenta i d'una persona que no conec de res, però en tot cas doncs, és allò de... I reflexionarem, m'ho tornaré a llegir i aviam què li ha molestat tant. Però vull dir, si alguna cosa que hem escrit li ha molestat molt, per alguna cosa deu ser, diria jo. Perquè és allò de dir, clar, s'ho fem molt quan diem que determinades reaccions són nacionalisme espanyol i jo no m'he d'ofendre gens quan a mi permanentment em qualifiquen de nacionalista català. Suposo que és allò que depèn de... Com va dir aquell il·lustre militar, que todo es verdad o es mentira, depende del cristal con el cual uno se lo mira. Però anem a la presentació d'avui, he parlat molt. El llibre d'avui és realment molt interessant i a mi em portava a fer reflexions i després, si ve el cas, ja farem preguntes. El professor Esteban Forti no ha pogut venir perquè té classe a l'Autònoma, però tenim aquí els professors Arnau González Vilalta i Enrico Salai de Cal. I el llibre és El proceso separatista en Catalunya, anàlisis d'un pasado reciente 2006-2017. I els llegeixo només la contraportada, que és molt breu, amb una sèrie de preguntes i amb unes reflexions que a mi em sembla que són rellevants. Les preguntes són, què passa en Catalunya? ¿Por qué sucede lo que sucede? ¿Quiénes orientan los eventos? ¿De dónde vienen sus posturas? ¿Son nuevas? ¿A dónde quieren ir? I afegeix, los historiadores no pueden explicar lo que sucederá. Tienen vedado el futuro, pero conocen el pasado del que proviene ese devenir. Este libro ofrece al lector unos materiales para poder valorar qué ha cambiado en Cataluña, de dónde ha surgido el giro independentista y qué hojas de ruta arrastran. No es un libro partidista, en él hay muchas voces, miradas críticas desde ángulos diversos. Nuestra idea es ofrecer más información de la que publican los diarios. No se pretende reducir la complejidad política a meras consignas. Se quiere entender ni más ni menos. Per cert, està publicat per Editorial Comares i l'Editorial Comares em sembla, si no està equivocat, que és granadina. Per tant, és un llibre on els editors estan aquí presents, on hi ha col·laboracions d'estudiosos rellevants, des de perspectives polítiques molt diverses. Per tant, els cedeixo la paraula d'un exercici del que només podríem anomenar història del present. Moltes gràcies per venir i perdoneu per l'extensió de la presentació, que normalment és força més curta. No. Bé, gràcies als assistents, gràcies Josep, gràcies a Algrens per convidar-nos a presentar el llibre, un llibre del qual, de fet, és copartícip al grup per la seva necessària i voluntària col·laboració en la pròpia edició del volum. Bé, el llibre que tenim aquí i que, si voleu, comencem pel propi títol. En una presentació similar a aquesta a l'Autònoma se m'ha preguntat per què proceso, per què separatista. Bé, evidentment hi ha criteris editorials a la vida, però vam creure que el terme separatista ha perdut des del meu punt de vista, connotacions negatives amb el pas del temps, darrerament, i havia sigut prou acceptat, i evidentment aquest llibre el que pretenia era
dirigir-se més enllà del públic acadèmic o igual, o ciutadà català, fer una oferta a partir de la qual els lectors espanyols de fora de Catalunya poguessin conèixer en realitat el que ha passat a Catalunya les últimes dècades. El llibre neix d'un congrés a Cadis, de fa escassament, estem a desembre, del maig del 17, per tant de fa 5 mesos, en el qual, un congrés que es titulava l'Espanya actual, i en el qual una sèrie de meses i taules rodones van proposar temàtiques diverses sobre la política espanyola de l'última dècada i mitja. Una d'elles, coordinada per Steven Forti i pel Francisco Veiga, els dos de l'Autònoma, doncs demanava precisament col·laboracions al voltant del que havia o del que estava passant a Catalunya en els últims anys. Per tant, el llibre diu 2006-2017 en el títol, és més extens, va més enrere, evidentment, necessàriament quan es parla, per exemple, d'elements com Esquerra Republicana de Catalunya i la seva evolució, el PSC o Convergència Democràtica o CiU, evidentment ha d'anar més enrere, ha d'anar als anys 80, 90. Per tant, no intenta de cap de les maneres aportar una previsió del que havia de passar més enllà de la seva pròpia aparició. El llibre apareix publicat a principis de setembre, es tanca just després dels atemptats d'agost a Barcelona, però insisteixo en que no és un llibre que intenti aportar una previsió, no intenta dir el que la política catalana i espanyola acabaria portant a terme en els mesos següents. I com ho fa? Doncs el que hem intentat és, per una banda, i això després hi insistirem, hem fet una anàlisi de la realitat catalana. És a dir, de la realitat política catalana, evidentment no cultural. Després parlarem de les carències del llibre, però evidentment els llibres s'han de tancar en algun moment, tenen unes extensions limitades i han de portar una sèrie d'articles i no es pot entrar en tot. Però insisteixo en que parla de la realitat política catalana, no parla dels seus efectes sobre la política espanyola ni de com la política espanyola ha tractat, tracta, gestiona, amb més o menys encert, els esdeveniments i les dinàmiques polítiques catalanes. Hi hauria un segon volum a fer, que el vulgui fer i col·laborem com a mínim jo encantat, però hi hauria un segon volum que és la visió espanyola o de la política o del sistema polític espanyol i mediàtic del que ha passat, està passant i passarà a Catalunya. Tot i això, evidentment, els articles que es presenten en diferents capítols, en diferents blocs, hem intentat o vam intentar que fossin variats. La procedència dels autors, dels professors, no són tots ni residents ni catalans, hi ha professors del País Basc, hi ha professors britànics, l'Andrew Dowling, professors a Andalusia, un parell de membres de l'equip de politòlegs catalans que hi ha a València, l'Astrid Barrio i l'Òscar Barberà. I és un llibre que hem dividit en una, dues, tres, en cinc parts. Una primera, evidentment, una introducció, però després tres blocs grans en els quals intentem situar el que creiem que és l'axioma, el nucli del que està passant a Catalunya. I ho fem entrant en gran mesura al detall de molts aspectes. Per què? Quan vam fer la presentació a Madrid d'aquest llibre, vam fer dues a Madrid, però la primera que vam fer a la llibreria La Central, jo vaig dir que el detall d'allò català no interessa a Madrid, al món acadèmic espanyol i fins i tot al món mediàtic i periodístic espanyol, i continuo mantenint-ho i continuo creient que no els interessa el detall. El llibre... S'ha de dir, t'interrompo un moment, sí, però s'ha de dir que el que va provocar reaccions, força airades. Sí. Com ens pot dir això si estem aquí predisposats a escoltar? No era una resposta al que tu deies, però bé, afegeixo. És important perquè aquest comentari, tant a la presentació de la llibreria La Central com després al seminari de la Fundació Ortega Marañón, va generar certa polèmica. D'altres també en van generar, però després, en tot cas, si volen, la situem. Però insisteixo en que el detall d'allò que passa a Catalunya
no interessa fins al més mínim detall, interessa una visió macro, allunyada, que a vegades fa que fins i tot alguns dels propis autors que han escrit en aquest llibre, els editors els hi haguem hagut de corregir alguns punts que es basaven bàsicament en informacions periodístiques gens contrastades. No eren d'opinió, eren estrictament de precisió dels termes. Per posar un detall, algun autor del llibre havia escrit en les galerades que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals tenia, no sé si entre 10 o 15 canals de televisió. Res més allunyat de la realitat, quan si sumem la divisió allò al llarg del dia del 33 en Super 3, com a molt en tenen 5 o 6, però bé. El llibre es divideix, per tant, en tres parts. La introducció la deixem al marge, és una introducció que ja intenta aportar algunes coses i que intenta situar el període 2006-2017, però dient i explicant que no tot es remunta, primer no tot es remunta al 2010, la sentència del Constitucional no marca però no determina una evolució absoluta, no és un punt de no retorn, és un punt clau però ja ve d'abans. I, evidentment, per davant ho tanquem el 2017, però tirem bastant cap enrere. La primera part, a part de la introducció, parla de la crisi de les elites. Hi ha una sèrie de textos en els quals s'intenten situar una sèrie d'actors. Per una banda, per exemple, Cristian Rodríguez Mesa fa un retrat, i com que és un llibre dirigit al mercat espanyol en gran mesura, era necessari, fa un retrat general del que ha significat el discurs del catalanisme, la seva evolució des de la transició cap aquí. Posteriorment, Fernando Molina i Quiroga del País Basc i de Gran Bretanya es pregunten i s'interroguen sobre els processos de nacionalització a Catalunya des del primer govern Pujol fins al 2015. Jo intervinc amb una anàlisi sobre la premsa, és a dir, com els grans diaris de Barcelona, i en això hi entren tots els diaris catalans, espanyols i europeus, segurament, com els seus editorials han deixat de tenir capacitat de marcar res, capacitat d'influir en el debat polític, i acaba aquest apartat de crisi de les elites, és a dir, de com les grans estructures mediàtiques, polítiques, i no hi hem entrat a les intel·lectuals, però bé, com aquestes grans estructures, aquests grans noms, aquestes grans empreses, han deixat de condicionar el debat polític, i són elles les que es veuen arrossegades per el que el carrer o qui sigui, després hi podem entrar, han anat produint en els últims anys. L'últim capítol parla sobre el posicionament de Comissions Obreres i UGT en el marc del procés, de José Manuel Rúa. Davant d'aquesta crisi de les elites, que evidentment s'encadena amb la crisi econòmica i amb tota una sèrie de crisis institucionals a diferents nivells en el marc espanyol, hi ha un segon gran apartat que és respostes noves, en les quals s'intenta plantejar, davant de la crisi també del nacionalisme català, la crisi dels mèdies, de la premsa, la crisi de totes les estructures de poder que han marcat el discurs polític català les últimes 4 dècades i al final del pujolisme, evidentment, per què apareix un moviment independentista de masses? Quines són les claus per entendre el seu origen? I té un primer article especialment interessant i rellevant d'Oriol Bartomeus, que és l'auge de l'independentisme i relevo generacional. És a dir, especular, reflexionar sobre si hi ha una generació o no que ha marcat un abans i un després pel que fa a els posicionaments més o menys radicals del nacionalisme català. Paola Locascio intervé amb un article sobre la internacionalització del procés. Evidentment, tot el llibre, després l'Enric, que ara a continuació ho situarà, i el Josep ho deia, és història actual. Per tant, és un llibre que de cap de les maneres pot acudir a les fonts primàries, a les fonts originals, a la documentació del govern de la Generalitat, del govern de l'Estat, de les ambaixades, de qui sigui, i per tant, els articles es basen en el que es poden basar, que és en premsa, en declaracions públiques, en bibliografia apareguda i en percepcions. Evidentment, d'aquí 15 o 20 anys, aquest llibre es podrà refer, fins i tot amb els mateixos títols d'articles, però amb documentació original. Àngel Duarte, professor de Girona i Sevilla, intervé amb un article que va potser en la línia d'alguns comentaris de l'Enric a la introducció
i en algun altre lloc, és buscar el calor de la casa solariega, utopies i populismos nacionalistes per a tiempos de crisis. I tanca l'apartat, no, encara no, o sí, a veure, respostes noves. Posa-ho. Ah, el tinc aquí, sí? És veritat. Allò és... Així ho veu tothom? Bé, no sé si ho veureu gaire bé, perquè diria que la qualitat de... Es llegeix? No, i la mida, si l'augmentem... A veure, estem aquí... Ara sí. Doncs, deia que continua un article necessari, interessant, d'Andrew Dowling, sobre com la mobilització al carrer de l'independentisme català en els últims 40 anys, o quasi 40 anys, des de principis dels 80, pot, a partir d'aquest anàlisi, pot teixir-se una certa continuïtat entre entitats com la Crida a la Solidaritat i l'Assemblea Nacional Catalana, amb tota la seva diversitat, amb tota la diferència d'impacte sobre el discurs polític, però intenta teixir una continuïtat o una sèrie de connexions entre aquests moviments. Continua Diego Díaz, tan lejos y tan cerca, España y Cataluña, entre la indignación y el independentismo. Segurament és l'únic article que intenta entrar una mica més, establir una dinàmica binària de resposta entre les dues realitats polítiques. Entre la contestació espanyola i la contestació catalana. És a dir, el que el llibre no tracta de cap manera és la dinàmica governamental ni els plantejaments conservadors varis davant del procés o la política dels socialistes. És a dir, no s'explora com això és resposta al bipartidisme trencat en el context espanyol. I no ho fa en gran mesura, com dèiem abans, perquè els llibres s'han de tancar en algun moment, té 300 i pico pàgines, 320, l'editor volia publicar-ho abans de l'1 d'octubre i evidentment s'hagués engruixit. Aquest article de Diego Díaz i el d'Astrid Barrio, el Partido Anticatalanista que hizo las Españas, per tant, Ciutadans, serien els dos textos que entren més en una dinàmica també espanyola o no estrictament catalana. I pel mig hi ha un article també interessant i necessari, sobretot de cara al lector acadèmic i no acadèmic espanyol, que és el d'Òscar Barberà al voltant de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP. En converses que haureu tingut amb col·legues no catalans o amb periodistes l'últim any, any i mig, o des del 2015 segurament, des de les assemblees de la CUP que empataven a vots de si votar a favor de la investidura de Mas o no, ahir un candidat de la CUP en un debat que vaig moderar deia que era real l'empat de vots. Ens ho haurem de creure, 1615-1615 és sorprenent, però bé, però deia que amb qualsevol acadèmic, evidentment n'hi ha de tot, però amb qualsevol professor o professora d'història de ciències polítiques no català o periodista no català amb els quals podies parlar els últims dos anys i fins i tot avui en dia, hi havia un desconeixement absolut del que era la CUP. Hi ha bibliografia en castellà, l'ICPS segurament ha publicat alguna cosa, però bibliografia d'una monografia sobre la CUP en castellà, no sé si s'han editat en castellà els llibres de Julià de Jòder i David Fernández últimament, però era necessari. Costa molt entendre com una força d'extrema esquerra amb unes característiques molt especials ha arribat a tenir un pes tan determinant en els últims dos anys en la política catalana. L'article parla de la CUP actual. No es remunta als orígens de finals dels 70, tot i que evidentment hi fa alguna diferència. I tanquem el llibre amb unes conclusions, després hi tornarem, amb unes conclusions que no són estrictament un resum de totes les aportacions, sinó que són una mena d'escombrar allò que no s'ha tractat al llibre i intentar situar alguns dels elements bàsics que els articles no han tractat. I només els enumero ara i els podem situar després. L'evolució del PSC, imprescindible, de Convergència i Unió i també la d'Esquerra Republicana de Catalunya. També en el món acadèmic, ciència política, història i periodística espanyol, hi ha una mancança absoluta de coneixement del procés intern que Esquerra Republicana ha seguit des de l'any 89, des del 87 quan es produeix la Crida Nacional entre Esquerra Republicana, fins al 89 quan es transforma en un partit independentista. En l'àmbit mediàtic madrileny es té la percepció que Esquerra Republicana, també és veritat que Esquerra Republicana actual cultiva aquest mite,
és una força independentista des de la seva fundació l'any 31. I, per tant, creiem que era necessari entrar en aquests temes que els articles no havien tractat. Per tant, per fer aquest resum inicial del que és el llibre. El llibre intenta resseguir els principals actors del procés. Se'n deixa molts, després els situarem, per la impossibilitat, però intenta aportar una mirada molt diversa en àmbits estrictament, a vegades, allunyats. I ho intenta fer de cara a un alumne acadèmic o lector espanyol perquè tingui una percepció general. Com es diu a darrere, no és partidista de cap de les maneres. El llibre que ens ensenyava abans el Josep, Tumulto, és partidista perquè és l'opinió subjectiva de cadascú dels autors. Aquí, evidentment, es pot... Qui llegeixi el llibre i em sàpiga dir què vota cadascú, si tapa els noms dels autors, llavors podrem fer alguna crítica. Però intenta, senzillament, permetre als lectors espanyols entendre què coi ha passat o què està passant en aquest país. És història actual, història del present, amb tota la polèmica que això genera, i l'Enric entrarà en aquest tema. A veure, és molt difícil, realment molt difícil. Sí, és molt difícil fer història en qualsevol circumstància, senzillament perquè en el moment de que t'allunyes d'una documentació determinada, estàs... A veure, com hi ha un públic que molts són historiadors, m'explicaré d'una altra manera. Treballar com a historiador és molt complicat. És molt complicat perquè si intenta detallar allò que es troba a múltiples nivells, s'entra en contradicció amb la necessitat de construir una narració que sigui comprensible. La natura, en essència, infinita de la informació juga contra la capacitat de comprensió i de diàleg entre un autor o autors i un lector o lector. Si expliques tot el que pots arribar a saber, el lector no ho entendrà. Tens, per tant, que allunyar-te fins a cert punt del detall i crear una interpretació hipotètica que dona sentit al que fas. Quan més en el passat treballes, la manca d'informació és perversament útil. En història medieval, l'aparició d'un document, no ja d'un documentari, sinó d'un document nou, permet alterar i crear narració nova. En canvi, la quantitat d'informació present ara, avui, 2017, és tal que és molt difícil no ja encabir-la, sinó entendre-la, arribar a ella, copsar-la. Què vull dir? En aquest llibre no s'ha fet un esforç conscient per treballar les informacions que apareixen en medis socials. Les xarxes socials no hi figuren més que implícitament. Acabant, és a dir, havent acabat el llibre, aquest fet s'ha convertit en un element central de la nostra, com a autors, de la nostra reinterpretació del conjunt del llibre. Què vull dir? Què és el que estic intentant plantejar? Doncs que si veiem el procés tal com s'ha presentat fins a setembre a Madrid i com s'ha presentat a partir de l'1 d'octubre, el discurs central, qui diu Madrid és un Madrid entre cometes, és a dir, és un espai que va doncs, des d'un conjunt de diaris estatals amb una densitat... Aquest no és el nostre... No ho estan veient ells. Ah, ok. Després. No ho estan... Ah, vale. Doncs m'he quedat allò tallat. Hi ha dos grans temes. El tema de la manipulació, és a dir, el procés català és un procés que manipula la informació i
més important que la manipulació als manipuladors. És a dir, és un procés dirigit, controlat, dominat per uns actors polítics determinats. I en aquest sentit, el fisc i el peculiar sistema judicial espanyol, en el qual hi ha jutges que fan la tasca de la prosecució de temes de contradicció amb la legislació, doncs s'ha estat en una calculada, en un calculat esforç de trobar els responsables, els culpables i acusar-los de les seves accions. Nosaltres argumentaríem, sense entrar ara en la implicació legal, que el que està ocorrent, el que ha ocorregut en els últims tres mesos a Catalunya i el que està encara ben viu, eleccions a tres dies vista, dos dies vista, estem a dimarts, dos dies vista, passat demà, doncs és un canvi que ha representat un moviment de masses que s'ha canalitzat en el que abans era un sector molt minoritari. Separatisme des de 1918-1919, independentisme des de 1968, eren forces polítiques que tenien un sostre de 30 a 40 mil votants a finals del segle passat, del segle XX. En aquests moments és un fenomen evidentment massiu, i jo no estic, o millor dit, no estem segurs que aquest moviment de masses respongui a el lideratge controlat, a els mecanismes clandestins liderats dels vells mecanismes polítics. Dit clarament, Arnau ho presenta al llibre, la premsa exerceix el mateix paper ara que exercia fins i tot fa 10 anys? Nosaltres pensem que no. Els partits polítics controlen i exerceixen un control sobre opinió de la manera que feien abans? La televisió i la ràdio són decisives com eren abans? Honestament pensem que aquests mecanismes verticals han quedat molt tocats, per no dir trencats, que els propis actors polítics intenten tenir visiblement un protagonisme que sovint no tenen, i que el que existeix és una dinàmica horitzontal en el qual els mitjans socials són molt més potents. Què volem dir? Dit molt succintament. Com es crea opinió? Com es forja opinió? On es busca saber? On es busca orientació? On ciutadà o ciutadans busquen què han de dir? Abans, llegint el diari, mirant la televisió, escoltant la ràdio i amb una certa, si no afiliació, doncs simpatia per unes organitzacions determinades que difonien consignes. En aquests moments és més aviat allò likes i no likes, és a dir, allò vols saber què em penso jo? Doncs què em pensen els meus amics? A veure què em pensen. Això ho diu algú que ni tan sols porta telèfon mòbil, perquè visc aliè a aquest món. Però una cosa és ser-hi aliè en el terreny personal i una altra cosa és no entendre la transformació extraordinària que un salt tecnològic ha representat en el joc polític. És en aquest sentit que dic que em sembla que Catalunya és un laboratori per un fenomen que em comentava un especialista ahir, es diu com el síndrome de Chiapas, el síndrome dels zapatistes, és a dir, de com es pot exercir un conflicte sense particular actuació conflictiva, sinó amb actuació de domini i control dels mitjans. Dels mitjans de comunicació que ja no estan centralitzats, que ja no són
verticals, sinó que són horitzontals i que ens obre a una realitat política òbviament inestable i òbviament nova, diferent. Això és on estem nosaltres, amb matisos entre nosaltres i amb acords i discrepàncies, és on estem ara. Aleshores, és la nostra lliçó del llibre, és a dir, és la nostra relectura del llibre els 2 mesos i mig d'haver-lo publicat. Què li falta al volum? Espera, si vols, abans d'això, el que veies tu ara fa un moment... Sí, bueno, diguem-ne, estem, exacte. M'enviava, em donava l'Enric fa una estona, el PDF d'aquest llibre, que deu haver aparegut fa poc o fa com a molt un parell de mesos. No, jo diria que ha aparegut en, com a mínim, les darreres setmanes. Les darreres setmanes, per tant... S'ha escrit durant els últims mesos. És a dir, una versió, una obra en anglès també amb diferents autors, que intenta, evidentment no és una llarga llista d'autors des de la ciència política, més aviat, en el nostre llibre hi ha historiadors i politòlegs i politòlogues, per tant, era, en aquest sentit, era obert, però el que és evident és que encara que el que s'ha dit o s'ha anomenat procés encara està en marxa o no, depèn de quin líder polític digui que ja s'ha acabat, però el que sí, el que està clar és que encara no s'ha acabat de tancar la dinàmica política que el va engegar. Tot i això, vam creure necessari, i aquí veiem que també s'ha cregut necessari, ordenar mínimament una sèrie d'anàlisis sobre el que ha passat en l'última dècada i mitja. I s'ha publicat una immensa bibliografia sobre el procés en els últims 5-6 anys, però bibliografia acadèmica mínimament neutral, que no sigui partidista, pràcticament cap. Alguns llibres sí, per exemple, el del professor Culla de l'Autònoma sobre el tsunami, o de l'ICPS sobre el sistema polític català en els últims anys, aquest en anglès i el nostre. Creiem que era necessari. Amb tots els efectes que pugui tenir un llibre fet, podríem dir, amb urgència o davant d'un escenari que encara està per evolucionar. Però com deia ell, un cop fet el llibre, un cop passades les setmanes, un dels grans temes que se'n deriven, i sobretot a les presentacions a Madrid, era com fora de Catalunya s'ha percebut, i tots ho tenim present, tot aquest fenomen polític, amb els seus encerts, errors i el que sigui, com un fenomen liderat per líders, per figures, per noms, no sé, carismàtics, d'una gran transcendència. I precisament el que el llibre intenta explicar, i els hi vam explicar a les 2 presentacions a Madrid, és que és el contrari. Aquest llibre, per exemple, té moltes carències de temàtiques, però en té una. No hi ha un capítol sobre lideratges. No hi és. No hi és perquè no vam tenir temps ni vam pensar en demanar-lo, perquè precisament no hi ha lideratges carismàtics i messiànics, tot i que alguns ho intentessin. I això... Potser hi ha messianisme. Potser hi ha messianisme, però no hi ha líders messiànics. Això. El messies no hi és, o els messies. Messianisme podria ser. Hi ha d'altres temàtiques que no hi són, i que evidentment, si algun dia algú fa un volum molt més ampli, 2 o 3 o 4 volums, hi haurien de ser els mitjans de comunicació públics catalans. Com han actuat? Quin discurs han transmès? Discurs molt tancat cap a una banda, no, plural, quan la Corporació Catalana i els seus òrgans directius i el Col·legi de Periodistes fan anàlisis, diuen que Televisió de Catalunya és més plural que els canals espanyols privats. Bé, si ho diuen, deu ser. Hi ha d'altres temàtiques que no tenen, com dèiem abans, capítols específics, el PSC i la seva crisi, la transformació sociològica de l'àrea metropolitana i l'evolució del seu vot i la irrupció de Ciutadans, el canvi brutal que han suposat les xarxes socials, no s'entendria l'independentisme dels últims 5-6 anys sense les xarxes socials, i això, que aquí evidentment no hi és explícitament, tot i que hi surt, i ho vam derivar, sobretot de les reflexions producte dels actes que vam fer a Madrid, no s'entén de cap de les maneres fora de l'àmbit polític, acadèmic i periodístic català, no s'entén. És a dir, no s'entén com
WhatsApp i totes les plataformes agudes i per haver han transformat la manera que els cervells de les persones que viuen en aquest país pensin el que pensin, conformen opinió. La pròpia opinió de molts de nosaltres, tu no, que no tens WhatsApp, ni tens... però tothom rep, vulgui o no vulgui, missatges amb idees, tothom pot fer, pot escriure, pot reenviar, per tant pot canviar l'opinió de desenes de milers de persones. I això costa d'entendre, i ens costa d'entendre els historiadors, que ens basem moltes vegades en documents. El dia que ens atrevim, jo no sé si ens atrevirem mai, a fer un llibre d'història basant-nos en els tuits o agafant els tuits com a eina important per analitzar transformacions polítiques, segurament o ens suïcidarem o decidirem anar a la història, com a mínim, de 1950 cap enrere, perquè serà inviable fer-ho. Però tocarà fer-ho. És a dir, tocarà fer una anàlisi, com a mínim, de les 300 persones més influents a través de les diferents plataformes. Això aquí no es fa. Si féssim un segon pas tecnològic als historiadors i tots els acadèmics, que és fer llibres digitals, que et permetessin anar-los ampliant i modificant, evidentment hi podríem anar afegint més capítols i podríem anar afegint links per totes bandes. Però és important entendre evidentment, que els llibres s'han de tancar, tots ho sabem, i que hi ha molts elements que, i moltes temàtiques que han quedat fora. I una d'elles és aquesta de la manca de lideratges polítics. I el llibre ho destila, explica això. I per això quan els diem que no interessa el matís català o el detall català, és en gran mesura aquesta la realitat. Explicar per què no hi ha tres persones, per què empresonant a 4, 5, 10, 15, el moviment no s'acaba en sec, no està en sec. No sé si s'ha acabat d'entendre o no, vist els articles que surten sobre l'altre llibre que hem citat abans, no sé si s'estan fent lectures sossegades i tranquil·les, el llibre no és de cap de les maneres partidista. Per tant, un cop fet i un cop llegit i rellegit, apareixen una sèrie de reflexions posteriors. Deixa'm fer una mena de reconstrucció del que el llibre diu en comptes del que el llibre de la nostra relectura de les, com diria, hiperconclusions del llibre. Anem una mica enrere, que és allò, el fil central és la gran pregunta que el llibre intenta afrontar i ho intenta fer per lectors espanyols en primer lloc, és narrar la transformació del nacionalisme català en un moviment independentista que ha fagocitat les altres formulacions. Queda per veure si es podrà reconstituir un catalanisme genèric latitudinari, que diuen els teòlegs, o si el context queda realment transformat. Però mirem com es desenvolupa, d'on ve i com es desenvolupa l'independentisme. Quan sorgeix, a finals de la segona dècada del segle XX, és bàsicament un mecanisme de socialització de mascles entre 15 i 28 anys, que tot criminòleg sap que és l'edat més perillosa. A partir dels 28, els mascles es casen, tenen feina, es casen, tenen criatures, tenen una dona que diu allò a casa a les 8 i allò... tendeixen a perdre de vista els amics adolescents i les temptacions, de vegades extravagants o violentes, de l'adolescència. Per tant, el nacionalisme radical sempre fou molt minoritari, però va exercir una profunda funció de socialització en el medi nacionalista. Vull dir, molts hi passaven, pocs s'hi quedaven. En aquesta dinàmica s'hi arriba, sense ara detallar, des de els anys 20 fins als anys 80. Als anys 80 això canvia, i canvia amb un factor crucial, que és la participació de dones i noies en el nacionalisme radical, que té un canvi de lideratge, que té un canvi d'enfoc i que té, a més, un canvi d'orientació, és a dir, les coses que agraden als nois, que fan pum-pum i fan soroll, doncs no necessàriament agraden a les noies.
I això va coincidir amb l'aparició d'opcions, encara formalment catalanistes, que plantejaven accions de carrer agressives però no violentes. És a dir, la crida a la solidaritat per la llengua, la nació, però altres formes, i això és un paper crucial en la creació de, bueno, la transformació d'Òmnium, que era un centre inicialment molt carca, i en la invenció eventual de l'ANC. Aleshores, aquest canvi als anys 80, que significa també el buidar els vells i confusos continguts d'Esquerra Republicana i convertir-lo en un partit d'aparença tradicional però de contingut independentista, la desaparició dels grups armats, dels sectors armats que accepten la seva pacificació, i el sorgiment, per tant, d'un moviment que pressiona des del carrer, pressiona sense violència, però sovint amb més agressivitat de la que el propi moviment percebeix. La idea de que aquesta aparició entre el 2010 i el 2012 és un canvi de generació, cosa que no està clara que sigui veritat, però que és una percepció sòlida, i la crisi d'elits que comentava Arnau, amb el sorgiment d'una resposta que és primer Ciutadans, després Ciudadanos, que és una força molt curiosa, bé, junt amb una altra força també, si es vol, resposta a l'ANC, que és Societat Civil Catalana, que inicialment semblava trivial, però que ha mostrat una capacitat molt imitativa. Aquí és una altra cosa important, que és com el neonacionalisme espanyol utilitza els mecanismes clàssics del catalanisme utilitzant-lo ja entre cometes, i del naixent independentisme per a manifestar-se i per actuar. I el paper que Ciutadans té en menjar-se l'espai espanyol de UPyD, que el partit rosa de la Rosa, Díaz, que semblava que anava a ser el gran partit nacionalista espanyol i que ha acabat totalment neutralitzat i anul·lat per Ciudadanos. Amb la convicció, veurem què passa el dijous, que Ciudadanos està molt convençut de poder imposar-se i guanyar. Això són, per tant, allò, una transformació de l'independentisme interna en el propi independentisme, és a dir, als anys 80-90, la conversió, segon lloc, de l'independentisme en un fenomen de masses que s'orienta cap al carrer, més que no pas cap a actuació cívica, per dir-ho d'alguna manera, al carrer, no per clandestinitat i el regust paramilitar, i l'efecte que això té sobre un neonacionalisme espanyol que apareix i que creix i creix fins i tot més del que l'independentisme català pensava que fos possible. Diguem-ne, això és el que es pot treure del que presentem al llibre. Si primer us hem dit on estem nosaltres en relació al que hem estudiat, segon, això és el que està plantejant el llibre. Ara cal veure on va tot això. I abans, evidentment, tots els llibres corals i plurals i amb múltiples autors són desiguals i no tenen una coherència estrictament allò lligada, perquè evidentment els punts de vista són diferents. Hi ha temàtiques que abans no hem tocat i que cal situar, com per exemple el 15M, Podemos, Catalunya en Comú, tot aquest moviment, que no tenen articles específics, però que suren i apareixen en tots plegats. I sobretot hi ha un element a l'hora de, si compreu, llegiu o el que sigui aquest volum, heu de tenir present. Es tanca l'agost. Tot el que ha passat al setembre-octubre altera molt les percepcions de, segurament, dels anàlisis que aquí s'han escrit. És a dir, el llibre, de cap de les maneres,
especula o especulava sobre si tot això anava cap a alguna cosa real, o si no, o si faria allò figa en algun moment concret. És a dir, s'atura en un moment en el qual és impossible saber on acabarà i, sobretot, on tot sembla mínimament estructurat i clar. El setembre-octubre ho han transformat tot i segurament tots els autors d'aquests articles es veurien molt condicionats en els seus anàlisis sobre, per exemple, la internacionalització del procés, si l'escrivissin ara i no fa tres o quatre mesos. És a dir, fins al punt que en el moment de tancar, literalment a la darrera plana del llibre, en el balanç que vam fer, citàvem allò, un article en el moment de l'atemptat del 19 d'agost, no l'atemptat del 19 d'agost, un article al País el 19 d'agost, del Xavier Vidal Folch, la política no volverà a ser igual. I la dinàmica de l'agost ha quedat plenament superada. Oblidada i superada. Sí, de fet estem parlant avui d'aquest llibre, que es va tancar a l'agost i es va publicar al setembre, i sembla que estiguem parlant d'una cosa de fa 6 mesos, un any o quasi 2. I d'aquí 3 dies, és a dir, 2 més el resultat, allò pot, tot el plantejament que estem fent ara pot també trobar-se superat. Sí. De fet, la virtut del llibre, a part de que els articles siguin més o menys encertats, en gran mesura, és haver-se escrit abans del setembre i octubre. El que s'escrigui posteriorment tindrà una altra visió. Però una altra visió, perdona que et talli, però una altra visió, és a dir, el problema és que no se sap on va la història, cap de nosaltres sap on va. O sigui, sabem on estem ara i d'on venim, no sabem què passarà, què succeirà. I aleshores, l'obligació de l'historiador de construir una hipòtesi narrativa fa que qualsevol cosa que succeeixi es presenti d'alguna manera com inevitable, necessària, cap allà tenien que anar les coses. Vist des de una mica abans, no necessàriament. És a dir, us faig una petita reflexió, però ja anant cap a tancar i anar cap a fer balanç sobre el llibre. Parlant amb alguns estudiosos, gens catalanistes, gens independentistes, en tot cas particularment gens independentistes, hi ha tota una dimensió que es planteja en funció dels serveis d'informació. Serveis d'informació espanyols, no solament en quant a recollida d'informació, sinó en quant a actuació, a intervenció activa. Hi ha el tema pendent, menys tingut des del cantó catalanista i pot ser infravalorat, però sobrevalorat des del cantó espanyolista, perquè és el tema dels serveis russos. Sabem realment molt poc de l'actuació de l'Estat, no ja dels serveis i cossos policials, sinó del contingut polític dels últims de setembre, octubre, novembre, desembre. Hi han coses que eren molt evidents, que la vella història social ho hagués enfatitzat, va fer una calda horrorosa, que ara no es recorda, ara fa fred, però allò, l'estiu no es va acabar mai fins novembre. Això afecta com la gent reacciona. Havia un estrès col·lectiu immens, poca broma, han mort 3 jutges en aquest procés, fiscal general i 2 jutges catalans. Això, segons alguns amb qui he estat parlant, estaven fins i tot plantejant en termes de serveis i en termes d'enverinament. Jo, tradició d'història social de l'escola francesa, tendeixo a plantejar-ho més en funció de context i de l'estrès que hem patit tots. Però, diguem-ne que hi ha molt més succeint que el que nosaltres aquí, amb un esforç de donar elements de comprensió que no estaven en circulació en castellà, s'ha plantejat. I per tant, allò, què tindríem que fer? Pues, parlar amb molta gent. Si volguéssim fer allò, la dinàmica del que jo anomenaria la insurrecció, és a dir, de la Revolució Catalana de 1917,
I després, veure els resultats electorals, tindríem que parlar amb molta gent, perquè la documentació no es veurà fins allò, quan jo almenys estigui allò incinerat i convertit en polsim. De fet, només una cosa més. Ha canviat tant el setembre-octubre el que segurament aquí s'hauria escrit a partir d'un fet concret, que són les grans manifestacions espanyolistes, unionistes, constitucionalistes, com li vulguem dir. La percepció dels autors aquí i de tots nosaltres fins a setembre era que o no hi havia una mobilització potencial espanyolista, per simplificar-ho, a Catalunya, o no l'havien vista. El setembre-octubre ho transforma tot. I en aquest llibre del qual es parla com l'independentisme ha esdevingut un moviment de masses al carrer, evidentment, fins a aquell moment no hi havia contrast, no hi havia amb qui comparar-ho. Ara canviaria tot. És a dir, és evident que s'han d'anar fent volums en aquest sentit en moments concrets per no deixar-se sobrepassar pel que posteriorment passarà. És evident que es requerirà història oral, entrevistes a milers. Nosaltres en fem al·lusió. Hi ha una certa inspiració, i més en l'altre llibre, en Tumulto, dels llibres que es publiquen immediatament després del 6 d'octubre de 1934. Però clar, si pensant en... Jo que sóc més gran, més vell, pensant en com als anys 60, a finals dels anys 60, principis dels 70, podria mirar la dinàmica republicana, la dinàmica de la Guerra Civil, una gran part dels llibres són llibres fets sobre la marxa, molt poc, llibres molt periodístics, fets allò parell de mesos després de... Sí, fets al desembre, gener, entre desembre del 34 i gener del 35, i els de la Guerra Civil estan escrits en bloc massivament setembre, octubre, novembre del 36. I la cosa comença a escassejar molt a nivell de dinàmica, de testimoni, tant de testimoni propi, castellà, català, espanyol, digui com vulgui, com de testimoni de foraster fascinat per la revolució, tot això minva molt a partir de la primavera del 37 i tendeix a aprimar-se considerablement en quant a la seva, al pes i densitat. De fet, aquest llibre i l'altre, el que teniu aquí, que ja li hem presentat aquí uns mesos, aquest és estrictament les opinions de cadascú, allò el dietari del mes setembre, octubre, principis de novembre, però bé, el llibre del Proceso també ens planteja la qüestió al voltant de si persones, historiadors o politòlegs que viuen la realitat present sobre la qual estan treballant es veuen condicionats o no, sobre si autors exteriors que no coneixen el detall, la realitat de la qual estan parlant, poden realment, en el moment present, analitzar de manera molt detallada aquella realitat. És a dir, quan mirem en el passat podem conèixer més o menys una realitat, però com que ja estan tots morts... No ens ho poden discutir. És més fàcil per a algú extern analitzar aquella realitat, perquè ningú li vindrà a dir que no. En canvi, sobre els fets que encara s'estan visquent i que no han acabat, és realment complex, ja no ho diem aquest llibre, que és pura opinió personal, però fins i tot en l'àmbit acadèmic i des d'una mirada freda resulta complicat no veure's... Jo crec que hem sigut tots aquí, tots els autors, capaços de no veure's condicionats per posicionaments polítics propis. Però estic segur que a la lectura que se'n faci fora de Catalunya i també aquí, molts de vosaltres o de qui ho llegeixi veuran aquest és l'altre, diu això, perquè es fa difícil escriure sobre el present, però jo crec que és necessari. No sé si estan vostès d'acord, però jo crec que és absolutament necessari que apareixin llibres com aquest, uns quants més com aquest, d'autors diferents. I no solament sobre Barcelona, perquè es vulgui o no, evidentment, torno a insistir, és una crisi d'estat que té múltiples dimensions espanyoles. I múltiples dimensions catalanes. No, no, més dimensions catalanes que no pas les que surten aquí, però acabo amb una reflexió, amb un tòpic meu i amb una reflexió dels últims dies sobre el meu tòpic, que és que
Arnau ja haurà sentit com dic això ja fins a la societat, però el fet és que des de 1808 fins ara no hi ha hagut règim espanyol que hagi arribat als 50 anys. La restauració alfonsina gairebé s'apropa, però no arriba a la formalitat dels 50 anys. Però mirant, estava fa uns pocs dies llegint un llarg assaig d'uns juristes catalans sobre el sistema federal nord-americà, i de cop i volta tinc una mena de flash i me n'adono que el que és la base del sistema constitucional nord-americà, que són les esmenes a la Constitució, representen una tradició absolutament aliena a l'experiència hispànica. Dic hispànica intencionadament, no espanyol. És a dir, quan toca plantejar un canvi constitucional, enmienda la totalitat. S'agafa l'antiga Constitució, es llença per la finestra i es torna a començar. Per tant, jo insisteixo que estem davant d'un context que no és merament que es discuteixi si es fa una reforma constitucional en funció del que planteja Pedro Sánchez o del que es nega a plantejar Rajoy, sinó que hi ha una dinàmica forta. Jo deixo això perquè és un tema... No he participat en fer aquesta exposició al Memorial Democràtic i, per tant, puc dir que és una molt bona exposició i que paga la pena una visita. No és per fer propaganda de l'exposició, és per acabar amb una qüestió derivada del llibre. Quan vam estar a Madrid, i és una reflexió posterior perquè no podem respondre, evidentment, als historiadors, a mi i a tots, evidentment, se'ns va aparèixer una temàtica i una qüestió que està molt vinculada amb l'exposició. L'exposició que parla de la mirada diplomàtica i de la premsa internacional sobre el nacionalisme català o sobre les possibilitats secessionistes catalanes durant la Guerra Civil, el que he acabat trobant, la conclusió, la hipòtesi més sorprenent, és que tothom creia, tant a les cancelleries com en les seccions de política internacional de la premsa nord-americana, europea, que el nacionalisme català havia de derivar, indefectiblement, no tenia cap altre camí, cap a un moviment independentista. Que era il·lògic que el catalanisme no volgués ser com tots els altres moviments nacionalistes europeus que havien aconseguit uns més que altres estats després de la Primera Guerra Mundial. Arribats avui en dia, i després de fer aquest llibre del Proceso, sobretot, l'altre també, però la pregunta que no podem respondre és si hi ha una evolució lògica o no, de si el final del nacionalisme català, del catalanisme, havia de ser aquest, de convertir-se en un moviment independentista de masses. Evidentment, va haver una senyora del públic a la Fundació Ortega Marañón que va dir que aquella era la pregunta que li interessava. No podem donar una resposta, evidentment, no podem dir-li el que es va morir el 1930 que estava pensant una cosa si no la va escriure. Però bé. Jo, dit d'una altra manera, és un argument sobre el qual m'he esplaiat en el passat, el catalanisme, sia el catalanisme conservador de la Lliga, o sia l'esquerranós o d'esquerres, esquerrista, que en diria Rovira i Virgili, d'Esquerra Republicana, el plantejament en essencial és refer Espanya. I el pujolisme és... sí però no, és a dir, crear una dinàmica catalana però sense un enfrontament, i l'enfrontament és un fenomen molt nou, però sempre previst, és el teu argument, sempre està latent, sobretot des de fora, i sobretot, argumento jo tinc una intervenció dintre del catàleg, no a l'exposició, que és que fins a la Primera Guerra Mundial el que comptava per a fer una independència era tenir un rei o un príncep. No es fa per sobirania popular, sinó per sobirania règia. Em porta directament a experiències, si es vol, l'experiència catalana del segle XVII. No hi ha una pràctica efectiva per a un, diguem-ne, ducat senatorial, tipus Gènova o Venècia, els dos grans rivals, és més aviat un model florentí, i
el pes de la monarquia francesa ho engulleix. El que fa també excepcional el catalanisme és que ha estat el catalanisme o el nacionalisme català, l'independentisme català, dit en últim extrem, però no referint-se al present, és que en el context dels anys 30 tothom està dient això perquè tothom està comptant que Catalunya, dividida entre França i Espanya, té un jugador tercer que és la Itàlia feixista. I que, per tant, allò, hi ha unes possibilitats de canvi que s'han de manifestar el 36. Avui dia això no és així i, a més, Europa és un conjunt, per molt fràgil i inestable i imperial que sigui aquest conjunt, doncs la situació actual és molt diferent. No hi ha ningú que, excepte en la remota possibilitat, pot ser no tan remota, d'un interès soviètic en jugar la carta catalana per ajudar a enfablir el context europeu, però, he dit soviètic, perdona, és de formació professional, rus, no soviètic, sí, els soviets van morir fa... Però van existir. Vull dir, perquè els alumnes d'avui en dia de... No, evidentment els que esteu aquí segur, però alumnes de llicenciatures, no d'història, la Unió Soviètica es veu que no va existir. Va morir. Bé, no sé si tenen comentaris o preguntes o crítiques o el que sigui. Els convidem a llegir-lo, evidentment. Tinc una primera pregunta, sí. Una curiositat. He estat escoltant, però si alguna vegada hi ha una paraula, procés separatista, i no l'heu dit mai. És a dir, el títol, heu posat separatismo, sí. Però quan hem parlat ara, sempre hem parlat d'independentisme. I em sembla un contrast interessant entre el que creieu que cal posar per un mercat de lectors de fora de Catalunya i el que de fet heu fet servir de manera sistemàtica tota l'estona que heu estat parlant. En aquest sentit, la pregunta seria, realment creieu que hauríeu vengut menys llibres o que no hauríeu vengut llibres a determinat tipus de gent si haguéssiu ficat el títol independentisme? A veure, encara... A veure, et contesto d'una forma molt, molt concreta i amb un detall. Encara quan es proclama, suadisant, la independència, la bandera espanyola no baixa del sostre, del teulat, millor dit, de la Generalitat. Ara per ara no hi ha hagut més que un procés separatista. No s'ha plantejat a fons una ruptura que ni els propis activistes han estat... És a dir, la primera cosa que es fa en proclamació d'independència típica, tòpica, cinematogràfica, és baixes la bandera del país opressor i endavant. És l'acte físic, visual, testimonial de la independència. No l'he vist. No hi havia una televisió al davant i estic segur que algú dins de l'edifici ho estava mirant, que no digués que encara no ho han baixat. Sí que es va plantejar posar rètols a l'entrada de la República Catalana. És a dir, això sí que es va parlar, la possibilitat de posar rètols en un gènere que començava el territori. No es va arribar a executar, etc. De tota manera, en molts pobles de Catalunya ja fa, des de fa mesos i anys, que es van baixar les banderes espanyoles i es van posar les estelades. Però la pregunta no era sobre les banderes, sí, sí, sí. La pregunta era realment si veu fer una decisió plenament conscient i calculada de dir hi hauran una sèrie de lectors que no ens llegiran a Espanya no. Si posem el proceso independentista no, en Catalunya. No cal ser nominalista. El problema dels pobles, perdona, però pobles declarant-se lliures de sobirania espanyola, si jo fa molts anys vaig treballar als antics fons de presidència de governo, quan era un arxiu propi a la castellana, i cada dos anys, sobretot quan les coses posaven calentes, l'hivern del 18 al 19
el 33, el 32, el 34, allò, sempre hi havia un ajuntament que proclamava que estava fora d'Espanya i allò, allò agafaven i ho ficaven dintre una carpeta i passaven olímpicament. El que passa als pobles no és el que compta. El que compta és el que passa a Barcelona. La dinàmica social sí que es pot expressar en el teixit, però no en els símbols fora de Barcelona. És a dir, el tema aquest, les batalles de banderes, País Basc o a Catalunya, allò 20 i tants anys després, quan són a pobles, es pot passar. Estic parlant d'un estat espanyol de fa 100 anys amb la pell molt més prima, amb una noció de sobirania molt més agressiva que no pas l'actual. Per tant, allò, sí, els pobles podien menjar-se la bandera espanyola amb patates, però diguem-ne allò, o amb una salsa picant, és igual. Però això no és, no, i nosaltres ho hem plantejat perquè ens va semblar, va sortir així. És a dir, allò, hi ha un moviment independentista, però el procés ara per ara és un procés separatista. Contestant a la pregunta, no, no crec que haguéssim deixat de vendre o de, que ningú hagués deixat de llegir el llibre. De fet, el propi món mediàtic madrileny televisiu i periodístic utilitza independentisme i separatisme. Ha perdut connotació, també és veritat que... Doncs el que tu mateix estàs plantejant abans, que és a dir, que quan, quan ells... Quan en el context madrileny es parla de separació, es pressuposa una independència. Podríem haver posat independentista i no hagués passat res. És veritat que hi ha un... No, és més llarga la paraula, això és veritat, que afecta a vegades en qüestions estètiques. I és un curiós trabellengües sí. No existeix en anglès. Independentism, no hi és el diccionari. La premsa anglosaxona. S'ha de dir, s'han de fer fórmules molt estranyes. Pro-independence movement. No, no, si tu busques el diccionari... No, no, perdona, si tu busques independentist, independentism no apareix a l'Oxford, ni apareix al Funk and Wagnalls, ni... Sí, però és que no és el mateix, estic parlant d'un terme molt concret, que és independentisme, independentista, no apareix, com no apareix catalanista, tampoc. Apareix americanista. Only those who are best informed, but not for public use. I pel que fa a la bandera, no era tan simbòlic, és a dir, la diplomàcia mundial esperava veure baixar una bandera i rebre un correu electrònic demanant-li d'establir relacions diplomàtiques. Això sorprenentment no es va fer. Algun dia algú ens explicarà per què no es va fer, però era tant com apretar un botó i baixar una bandera. Però bé, digui. Sí, per cert, la recerca amb això, és a dir, fins aquí com creieu igual fins ara, fins a quin punt aquest procés buscava realment la independència o la separació de Catalunya a Espanya o buscava una negociació d'igual a igual per un referèndum, per al subjecte polític de Catalunya dins d'Espanya, buscava una millor posició i si això s'hagués aconseguit amb un govern espanyol més negociador, fins a quin punt creieu que això hagués pogut aturar-se o agafar un altre ritme? Comença tu, jo tinc la resposta. A veure, creure's que la gent que proposa un projecte polític el vol portar a la pràctica, bueno, sempre és una... Els comunistes volen realment arribar a instaurar la dictadura del proletariat? Bueno, se suposa que sí, no? Evidentment, les vies intermèdies i els punts intermitjos en els quals el que t'ofereixen pot compensar-te els riscos d'allò que vols tu. Jo sí que crec que anava a l'objectiu final. L'objectiu final, evidentment, negociant un referèndum pel mig. Una oferta ho hagués frenat? Sí, crec que sí. Era possible una oferta que frenés això? No crec que hi fos, ni crec que sigui possible. Vull dir, jo crec que és
tot això que està aquí explicat i en els múltiples llibres que apareixeran properament és... són dos camins d'impossible trobada. La trobada era l'estat de les autonomies i era el sistema en el qual hem viscut els últims 40 anys. Un cop allò es decideix que no és l'idoni, no trobo cap punt de trobada possible. Per tant, es volgués o no es volgués, si es plantejava aquest objectiu, o si anava o no s'hi anava, però pel mig ningú et donaria res. Jo ho contestaria des d'un, amb un matís diferent, si vols llegir-ho, està encara a l'aventura de la història, allò en dues pàgines, d'aquest desembre. La tradició federal catalana ha estat sempre extraordinàriament confosa, perquè es planteja, bé, la federació és un conjunt de peces independents que es fusionen per a crear un poder més fort. Però en el propi, la pròpia experiència nord-americana, tan decisiva per a altres experiències, experiències republicanes, no monàrquiques, hi ha federalisme monàrquic i existeix i és potent fins a que és derrotat a la Primera Guerra Mundial. Si els alemanys arriben a guanyar la seva ofensiva de primavera de 1918, doncs Europa hauria quedat convertida en un conjunt de grans ducats i monarquies vàries durant un temps. No va succeir, per tant, és igual. I en aquest moment s'hi acaba el discurs de la monarquia. En el context americà hi ha uns estats, i en particularment un estat, que és Carolina del Sud, que planteja una lectura alternativa, que és el que, a partir d'un enfrontament 1828-1832, és el que s'anomena la nullificació, nullification. És a dir, la legislació federal no ha, l'estat de Carolina del Sud ha de poder vetar aquella part de la legislació federal conjunta que no li sembli adequada a la sobirania originària de Carolina del Sud. En aquest sentit, això es teoritza, ho fa un de Carolina del Sud, John Calhoun, i Calhoun ho explicita, naturalment, de què s'està parlant, de l'esclavitud, del nostre sistema, de la nostra manera de vida, que diuen els sudistes, our way of life. I això, evidentment, acaba convertint-se en la justificació de la independència de la Confederació, i la Confederació fracassa, el federalisme unionista de Lincoln triomfa. Ara bé, què passa amb aquests federals catalans als anys 60, que són pro-Lincoln, però no són unionistes? Són confederats. I aquesta contradicció s'arrossega en la tradició catalana fins avui. I és una de les raons per les quals en els debats electorals, que ara el dijous, el tema de federació és... marejar la perdiu en múltiples direccions. I això en la unificació alemana, és a dir, això és teories de Calhoun, són agafats pels bàvars, i aleshores si llegeixes els grans juristes bàvars, que n'hi han, importants, aquests estan llegint a Calhoun, i en canvi els prussians estan allò, en la tradició unionista. I per això els liberals que trenquen en 1885 amb Gladstone i s'hi oposen a Home Rule, a autonomia per a Irlanda, s'autodefineixen com unionistes. Anava a dir que, retornant a la manca de voluntat de comprendre el detall de la qüestió catalana i lligant amb el que esteu comentant ara, en les darreres setmanes es comentava molt que els fets d'octubre del 17 eren molt semblants als d'octubre del 34 i a l'abril del 31. És veritat que el catalanisme, amb la seva confusió sobre federalisme, confederalisme, què és exactament el terme catalanisme, ha ajudat a la resta a confondre's. Però només veure tots els articles que s'han publicat sobre octubre del 34, darrerament, equiparant i dient que allò va ser la segona proclamació d'independència després de la de Macià del 31, calen molts llibres en castellà sobre la història del catalanisme. De cap manera. I ara ja es repeteix d'una manera, allò, francament,
irritant. Sí. Allò, no, l'intent d'independència, no hi ha cap intent d'independència. La proclamació de l'Estat català dins de la República Federal Espanyola. Sí, sí. I, per tant, s'està replantejant, s'està revisant la Constitució del 31, no hi ha cap. I d'aquí el moc que li fa Companys al doctor Soler i Pla, és allò, ara ja no direu que no sóc catalanista. Però, naturalment, el Soler i Pla, que detestava Companys, va continuar dient-ho, perquè no havia proclamat la independència. Havia proclamat la República Federal, que és el que Companys havia ja abans del 31 proclamat. De fet, des del punt de vista també acadèmic espanyol de molts historiadors espanyols, això no és un fenomen històric nou, és una continuïtat històrica, perquè analitzen tota la trajectòria del catalanisme com la llavor d'un independentisme que creien que havia d'esclatar tard o d'hora. I per tant, sobretot les mencions del 31 i 34 en premsa els últims dos mesos són escandaloses. Primera proclamació d'independència, segunda, sí, però... Puigdemont, tercera. Pau Claris, Pau Claris, Macià, Companys, Puigdemont. No, no és això. Bé. Sí. Sí. Espera, que et dóna el micro. Em sembla que parlaves a l'inici de la teva exposició d'una espècie d'animositat a la presentació d'aquest llibre a Madrid, a la Central, no? Qual és vostra percepció del públic acadèmic madrileny? El públic va estar interessat, es van quedar molt sorprès, volien saber... Allò, el gran responsable o grans responsables, i quan nosaltres dèiem allò, no n'hi ha, són seguidors, és a dir, estan seguint, estan intentant influenciar, estan intentant promoure la seva posició, però no són líders efectius, doncs, ai, Dios mío, allò, no s'ho acabaven de, allò, però, ¿ser de verdad? Allò, sí, eh? Així ho veiem. No, aquest era el punt, d'enfrontament, diguem-ne. D'enfrontament que no va ser mai, va estar sempre allò, simpàtic i no mai tens. És veritat que després en converses més privades, i això es reflexa en tumulto, sí que va haver-hi allò... sobretot per part d'Arnau, dient les coses com està en tumulto, es pot dir, doncs allò, amb alguns historiadors que havien estat presents i que no entendemos esto de lo catalán, però aquello que... És a dir, em recordo una frase que em va dir fa 35 anys una diplomàtica espanyola a Nova York, ah, Barcelona, muy bien, pero qué pesaditos son con el idioma. Doncs allò, això de què significa, què no significa i com s'utilitza i com no s'utilitza és una cosa que senzillament és incomprensible, no s'entén, així de clar. Clar, que en l'altre llibre, jo sobretot, però també en el llibre del Jordi Amat, en un llibre molt breu, sí, que ha publicat fa també escasses setmanes, en converses amb col·legues... Perquè, clar, Jordi Amat també hi era. També hi era. Sí, sí, va fer una crònica, sí, a la Vanguardia. Va assenyalar... Clar, el que jo vaig percebre després d'anar a Madrid a presentar el llibre del Proceso, i és un fenomen i una sensació que tothom haurà tingut quan parla amb un desconegut sobre alguna cosa que li és pròpia, és que realment... les sensacions, per molt que facis una anàlisi fred sobre, en aquest cas, la qüestió catalana, i pensis el que sigui, no són de cap de les maneres les mateixes si vius, i pensis el que vulguis, aquí o si vius fora. La percepció dels col·legues amb els quals vam parlar era d'una imprecisió sorprenent. És a dir, això, el detall, us era igual. Si el sistema... Sí, alguna conversa era impressionant que... Bueno, tal, perquè no sé què. Sí, però és que això era dos anys abans. Bueno, és igual! No és igual. Som historiadors, és que de cap manera no és igual.
Va ser molt xocant aquest particular moment de conversa. Per exemple, són exemples d'aquest altre llibre, però que tenen, poden tenir efecte, perquè una cosa és quan escrivim i l'altra és a vegades quan fem conferències o quan parlem entre col·legues. Però un professor de Madrid deia, bueno, Cambó financió el golpe d'estado de Franco en el 36. Bueno, jo li vaig dir, no, allò se apuntó al golpe a partir d'agosto i explícitament en octubre. I jo diu, bueno, ¿qué más da unos meses antes o unos después? Hombre, es que se apunta lo más tarde que puede cuando ya no tiene, cuando no tiene más solución. I clar, això... I quan Franco ja és dictador. És a dir, no s'ha apuntat abans a la Junta. Com aquests, de fet, en el propi debat a la Fundació Marañón, hi va haver un moment que em sembla que era el Moreno, el, no sé com es diu, Javier Moreno. Javier Moreno. Diu, bueno, al final esto solo viene de que no has invertido en cercanías durante... Bueno, no ayuda. No ayuda, però és sorprenent que l'interrogant sigui todo esto a causa de que los trenes no van bien. Diu, bueno, és un element. Mira Extremadura. Però, sí, sí, bueno, sí. I Múrcia fa uns mesos que va haver una revolta. Però és veritat que hi ha una... sorprenent manca de voluntat de conèixer en profunditat, i un altre aspecte en el qual jo i ell també vam posar èmfasi és en la manca de consum de llibres d'història en català fora de Catalunya i del País Valencià i les Balears, evidentment. Jo els hi vaig dir, i ell ho va situar en un altre exemple, és impossible fer història d'Espanya sense llegir català, que vol dir parlar-lo, i això no va ser acceptat. No, i em va contestar un en pla impertinent de allò que es podia fer història de Suècia, i vaig dir, no, mira, és que jo ho he intentat. Història de Suècia sense llegir suec. Sense llegir suec, diu, no, de cap manera, no hi ha bibliografia suficient en anglès i francès, i l'alemany no dona prou, i necessites allò, currar-t'ho amb suec. I ho sé. Hombre, no serà tant. Sí. És a dir, hem arribat en gran mesura aquí, pensem el que pensem, ens situem, també des del punt de vista de certes elites acadèmiques i culturals, perquè fora de Catalunya i dels territoris de llengua catalana és que pràcticament ningú es llegeix llibres en català. I pot ser el llibre més influent de la història d'Espanya, pot condicionar la història d'Espanya, però és que no se'l llegeixen. És a dir, dit d'una altra manera, molt perversa. L'impacte de Vicenç Vives és perquè va escriure en castellà. Allò... Notícia de Catalunya és un llibre desconegut. Aproximació a la història d'Espanya, generacions criades. Per tant, allò, hi ha un joc molt clar, que és que allò costa i fa l'esforç, és una mica... Jo tinc una experiència, no sé si puc parlar... Sí, sí, sisplau. I tant. He ingressat tard al món de Facebook, no? Aleshores, he colgat alguna vegada un text d'Ara en català i ha tingut un me gusta. No? Mm. Aleshores, la mateixa informació en castellà de La Vanguardia o el que sigui ha tingut ningú problema, no? En el públic meu, que és més bé salmantí, madrileny i d'altres llocs, no? Sí. No, és comprensible estrictament, numèricament i per potència de la llengua. No, però diguem amb un altre xifre que tu coneixes, sí. Que és molt bé. Quants historiadors espanyols tenen una punyetera idea d'història de Portugal? No, per a què? Sí, sí. És otro país. És com això de quan es veu el temps i no llueve en Portugal, o no hay sol en Portugal. Portugal és la broma de Saramago, és la balsa de piedra, està ahí, és un rectangle, i no passa el temps, no passa nada. Mm-hmm. I per escoltar notícia política portuguesa, té que passar una cosa molt grossa. No passa. El que vam constatar és que realment hi ha manca d'interès. Manca d'interès en conèixer la producció. Més que animositat, manca d'interès. No, això algú potser sí, però aquí també podries trobar algú que sigui més o menys simpàtic o més o menys agressiu. Però no, manca d'interès.
Perquè, és a dir, mentre no sigui un problema, és que no és un problema. Ho explico d'una altra manera. Em saltaré els noms, però si els vols contribuir, encantat. Una amiga meva, catedràtica, ara ja jubilada d'història, i dona, va fer el primer diccionari històric de la dona a Espanya i li va donar a una gran medievalista castellana la responsabilitat de fer la part medieval i no va tenir els ovaris, dic brutalment, de contradir-la quan ho va entregar, perquè no hi havia ni un nom de catalana il·lustre ni de la corona d'Aragó. No, la línia castellana, és que no se le pasó por la cabeza. Eso es la historia de España, pumba. És a dir, es constata un greu problema en mirar la història d'Espanya. Igual que podem fer a Catalunya amb la de Barcelona, però d'obviar realment tots els processos de tot tipus que passen a Catalunya i que tenen una transcendència agudíssima. Només cal mirar la premsa, jo ho estic fent ara, internacional dels anys 30, però veure que Barcelona, Madrid és la capital de l'Estat, però Barcelona és la capital de tot. És la capital de l'obrerisme, és la capital que desestabilitzarà Espanya, és el port de Barcelona, i en canvi això no es traspua. És la ciutat més grossa, és la ciutat més grossa de tota la conca mediterrània, els anys 30. És sorprenent. Quan ho veus i quan ho parles en directe, és sorprenent. Una cosa és llegir-te llibres i mires la bibliografia i dius, home, doncs parlant dels anys 30, aquí no hi ha res que parli sobre... És a dir, com pot ser que Esquerra Republicana de Catalunya, la bibliografia central sobre la Segona República i la Guerra Civil, en castellà i dels hispanòfils també, és que no apareix, sembla un partit residual. És que la política republicana espanyola no s'entén sense Esquerra Republicana. Bueno, és la paradoxa federal, l'altra paradoxa, no la que comentava jo abans, sí, sí, sinó que a Pi i Margall, quan els republicans castellans havien de negociar amb ell alguna cosa, diu, bueno, haga usted lo que quiera, don Francisco, però diguem-ne, aplicar, on es fan les constitucions federals? Catalunya, Galícia, Andalusia, que sovint en el discurs sobre nacionalitat, nacionalisme a la península ibèrica, per part de catalans, s'hi oblida. Aquests són els països territorials, els espais territorials on s'hi fa projecte d'estatut, de constitució regional d'una federació espanyola. I quan don Francisco intentava explicar això, home que va viure, nascut a Barcelona, va viure tota la seva vida política a Madrid, excepte els últims, la seva joventut i els últims anys de la seva vida, els hi sonava a xino i com no volien desprestigiar o mostrar manca de respecte al que fou president del poder executiu de la Primera República, doncs hagueu-se el que quiera, don Francisco, però no nos venga con estas cosas, por favor. Al final és el que diu l'Enric. O és un problema, o qui es dedica a fer llibres d'història sobre Catalunya, fora de Catalunya? Quanta bibliografia sobre el catalanisme hi ha en castellà feta per historiadors no catalans? Hi ha un gran llibre sobre Convergència i Unió des del 80 fins quan sigui, fins que es dissol en castellà, fet per un politòleg no català? Segurament no, perquè sembla mentida, però costa llegir premsa en català, costa llegir documents. S'hi ha de dir també que estava pensant una doctora, que jo vaig dirigir la tesi, va fer la tesi sobre un tema dels Estats Units, política de Louisiana. No, passava igual a tot arreu. Història nord-americana no és Louisiana, història nord-americana no és història de Kansas. Si fas història de Kansas, doncs ets molt celebrat a Kansas. I pot ser, com Kansas City està entre Kansas i Missouri, doncs pot ser una mica Missouri, però si acabó, no hi ha més que això. Sí, sí. I aquesta és la visió. Joaquim, no et deixem parlar. No, jo tenia una pregunta de curiositat també. L'ideal republicà, en aquest període, va, evidentment, en el que estudieu, si del 6 al 17,
va evidentment de tronc de l'independentisme, no? Però heu notat un procés, diguem-ne, d'enfortiment d'aquesta idea? Perquè, clar, avui en dia i després d'octubre és evident que sí, que l'independentisme s'associa a la República, catalana, però fa un temps no era tan clar això. Ja, jo diria que fins a octubre, quan es deia allò, visca la República, es pensava en el tricolor. Sí. Ara, visca la República, vol dir pensar en l'estelada. Però això és un canvi que té escassament 2 mesos i mig. O menys. Perquè bueno, hi ha més republicans per metre quadrat que mai, hi ha més republicans per metre quadrat que el lloc del món. Això és una cosa sorprenent, gent que no té ni idea del que significa la República ni dels valors de la República, etc. Ara s'han convertit tots republicans de la nit al dia. És un fenomen bastant sorprenent aquest, no? Bueno, però diguem-ne, això també té a veure amb que el més republicà dels monarques va haver d'assumir un pintoresc emeritatge. Sí, el discurs de tota la transició és un discurs del rei dels republicans, en part heredat del pretenent don Joan, el seu pare. En el context català, Arnau i jo ho hem comentat moltes vegades, els dos discursos del rei, sense una petita frase, mateix discurs, però una petita frase final, cosa que també, quan ho he plantejat a Madrid, no ho entenen. Però diguem-ne allò, ara em voldria adreçar als meus conciutadans catalans. La llengua catalana és un tresor de tota Espanya, hem de fer que jo vull ara que la Fundació Princesa de Girona em faci un esforç per tot el territori nacional que em fa això. No, és que ni si l'acudeix. A part de que és una figura molt, molt marcadament envoltat de gent que troba Rajoy una mica escarronós, doncs aquesta manca d'habilitat em semblava remarcable. Però pel que deies tu, és veritat que el terme sí que s'utilitza des de fa un mes i mig escassament. De fet, en els debats electorals dels últims dies, les tres llistes independentistes intenten fer-se dir llistes republicanes, però el que no hi ha hagut, de fet, és una teorització. És a dir, l'independentisme dels últims anys, el que li ha mancat és una teorització de fons d'un projecte social. Cada formació tindrà el seu, però no hi ha hagut una reflexió teòrica sobre el que significa o no, si és que ha de tenir una significació el terme república. No hi ha sigut. No hi ha sigut de cap de les maneres. Per això també a Madrid els hi costa entendre que no hi ha lideratges i que no hi ha els tres llibres claus a partir dels quals entendre-ho. Hi ha també que, parlo en context espanyol, la renovació republicana identificat amb Podemos com a àmbit té un fort sentit religiós. És a dir, és el nou anticlericalisme en una societat ja molt secularitzada, en el qual se reassumeix amb un sentit particularment militant aquesta secularització, i aleshores vols el tricolor amb quelcom que és molt tradicional també, que és el tràgala. El tràgala. Tràgala servil. Ésser, allò, ésser, no em surt d'allò, vilesa, vil, suposo en català també. És el joc de paraules dels liberals del 1820. O de 1814, dit més correctament. Doncs jo em penso que allò, hi ha un element republicà molt potent a Espanya, però que està dissipat ideològicament en un fortíssim contingut negació religiosa de la religió tradicional. I aleshores la república té molts elements de xauxa, de terra de cucanya i de felicitat. I una visió absolutament fantasiosa de 1931-36 i 1936-39. És a dir, el franquisme va venir, fou el terrible coco. Era, el franquisme estava tan acollonit que va matar massivament per a sobreviure, amb
visceralitat que dura fins mitjan als anys 40. Per tant, en dir això no ho estic plantejant com una defensa, però estic dient senzillament que la visió és, si parles amb gent de qualsevol tipus, fins i tot jo diria ja estudiants de grau, de principis de grau, allò, la República és un temps on tot era meravellós i fantàstic i tot anava amb un lliri a la mà i un pastisset gratis. No. Us vull fer una pregunta de futur. Les eleccions de passat demà, si surt guanyant el bloc nacionalista, molt bé, perfecte, i encara, si surt perdent, si surt perdent el bloc, o sigui, el bloc unionista guanya, pitjor. Ara, jo crec una cosa, que el problema català no s'acaba, ni amb una cosa ni amb l'altra, seguirà. I jo crec que el problema català, jo soc partidari d'una nació dintre d'Europa, serà una de les pròximes nacions europees occidentals. Això jo ho crec, arribarà. I és l'única manera, perquè en castellà no es pot com es diu, concertar res. Aquesta gent, el que volen és manar. Ells no governen, manen, ja ho deia el Franco. Jo dispongo, jo mando. I aquí els altres ho vull dir. I després hi ha el bloc de Madrid, que allà es concentra tota la governança dels funcionaris que es van tornant en el poder. Primer eren gent de dretes, que són els que manen, i llavors hi ha gent d'esquerres ara que els van seguint a l'aigua. O sigui, Espanya no es pot renovar si no marxa les dretes que hi ha ara en allà. I Catalunya, si ho som nosaltres independents, ells aprendran i serem bons veïns i s'acabarà aquesta història. Però ells volen manar, ells no. Espanya sempre ha perdut, prefereix perdre que parlamentar. Sempre ha sigut així. Pensi que l'independentisme, si existeix com a independentisme, també vol manar. És a dir, que no podem plantejar que uns manen i uns altres allò, no volen manar. L'independentisme és una demanda per manar de manera absoluta. Per tant, hi ha molts elements de llenguatge creuat. Es pensi el que es pensi. Jo no... És a dir, jo estic parlant... No vull dir objectivament com si estigués per sobre del bé i el mal, però no es pot plantejar que allò, uns ho poden fer malament, però perdoni, en el context actual tothom ho està fent malament. Jo no sé una opció de les set principals que a mi em sembli mínimament atractiva. Em sembla que tots ho estan fent molt malament. I sí, jo crec que continuarà. I crec que tots ho continuaran fent malament, tant a Madrid com a Barcelona, perquè no estic veient allò brillantor en el sentit més substancial, és a dir, llum que surti i dir, aquí hi ha algú que està dient quelcom sòlid. Bé, ara precisament anem a l'Ateneu Barcelonès a discutir i especular sobre el futur, però que s'acabarà és evident que no. Just després de l'octubre del 34, el cònsol italià, un senyor que es deia Alessandro Di Provaiser, va enviar un informe a Roma que deia, bueno, si vostès pensen que s'ha acabat això del catalanisme, aquest problema que arrossega Espanya, i estaven als anys 30, no estaven al 2017, aquest problema que arrossega Espanya des de fa dècades i dècades, doncs no s'ha acabat. Perdurarà, no deia eternament, però com deia l'ambaixador xilè als 30 també, esto es un volcán que está siempre a punto de entrar en erupción. És que pot ser que visquem en un problema irresoluble, a no ser que la demografia acabi per manca de fills amb la part de la societat que vol que Catalunya esdevingui un estat. Pot ser que visquem en un problema irresoluble, que haguem de conllevar eternament. Arriba un punt que com a historiador pot ser interessant, però es fa pesat. Com a ciutadà que viu en aquest país, encara es fa més terrible. Jo amb vostè compartiria alguns arguments, però no sé si ho acabarem de resoldre properament, això. Que serà problemàtic, absolutament. Això segur. Sí, sí, això sí, segur. Sí.
Com que heu dit que heu d'anar a l'Ateneu, si em permeteu, anirem concloent, però no com a preguntes, sinó com a reflexió final. A més, ja ha sortit, ja ho hem anunciat, agrair-vos l'exposició, però podríem dir que aquesta és la primera de la saga, perquè ja hem presentat una trilogia, la segona serà la Catalunya independent i la tercera, Tumulto. Clar, i després del dijous ens veurem amb un altre punt de vista. Moltes gràcies, però com a mínim ara tenim la trilogia.